el capítol d'avui veurem com el protagonista de la nostra sèrie descobreix l'apassionant món dels cavalls a la finca de la Fundació Miranda, on hi conviuen rucs, ponis, cavalls i tres xais. Durant un llarg matí va poder observar des de primera fila com s'alimenten, com es cuiden i com es relacionen entre ells en un espai natural privilegiat de l'Alt Empordà. Allà, el Dani, tal com va fer el protagonista del Corser Negre, de l'escriptor Walter Farley, també va aprendre a comunicar-se amb els cavalls i, després d'una bona estona de practicar, va aconseguir trotar dalt de l'espírit, fent unes quantes voltes per la pista. Veniu a compartir amb ell aquesta aventura que ara comença. Oi que a les novel·les sempre passa que el protagonista viu moltes peripècies i aventures, però al final aconsegueix el que volia? Doncs a mi sovint em passa el mateix. Sobretot quan tinc un desig molt gran i hi penso a totes hores. Aquí en teniu la prova. Acabava de llegir-me la novel·la El Corser Negre, de Walter Farley, que va d'un nen, l'Àlec, que viatja en un vaixell que naufraga. I només se salven ell i un preciós cavall negre. Salvatge. Tots dos van a parar a una illa deserta i al principi viuen molt separats l'un de l'altre perquè no es coneixen de res i no es tenen confiança, però mica en mica es van apropant i s'acaben fent-se tan amics que ja mai més se separen. Doncs, com us deia, després de llegir-me aquesta novel·la vaig tenir la gran sort de conèixer el Mauri, que precisament té una finca a l'Alt Empordà, amb cavalls que cria i cuida segons la filosofia de la doma natural, que és la que, sense saber-ho, practicaven l'Àlec i el Corser Negre a l'illa del Naufragi. És a dir, gaudint de la companyia del cavall. I fins i tot, muntant-lo quan en tens ganes, però sense fer-li portar ferradures, ni posar-li ferros a la boca perquè obeeixin les teves ordres. O bé, entrenar-los per fer esports on els genets, sense voler, els fan mal a la boca quan mouen bruscament les brides per agafar una pilota i llançar-la a la cistella. Perquè cal pensar que el cavall és un ésser viu i té molta, molta sensibilitat. Per això l'has de tractar amb molta delicadesa i respectar-lo. Per exemple, em va explicar que no té cap sentit posar-los ferradures, perquè la naturalesa els ha proveït de casc i ungla. I si li poses un ferro a sota, tot el dia, una cosa rígida per anar per la muntanya, ens pensem que els protegim. Però llavors no noten el terreny que estan trepitjant i s'acaben fent mal. És com si jo anés de la muntanya calçat amb unes sabates de claqué. Oi que no és lògic? D'una mala utilització, perquè els hi posen un ferro a la boca i hi ha gent que ho fa molt bé, però hi ha gent que no en sap gaire. Llavors, què passa si et posen un ferro aquí a la boca per dir-te cap a la dreta i cap a l'esquerra? Aquest emprenyador, sí, és més fàcil que t'ho faci amb suavitat i no cal que et posi res dins la boca, no? En Mauri, igual com ho va prendre l'Àlec amb el Corser Negre, es comunica amb cada cavall gràcies a l'acostament natural, tranquil i respectuós que es treballa des del primer dia en què es coneix. I això que sovint arriben a la seva finca en males condicions. Perquè la finca del Mauri és la seu de la Fundació Projecte Miranda, que es cuida d'acollir i recuperar cavalls que pateixen lesions degudes a maltractaments o desnutrició. També d'altres que han deixat de ser útils als seus amos com a cavalls de competició o de càrrega i la protectora els salva de ser sacrificats. I aquí, mica en mica, amb molta paciència i molt d'amor, els cavalls van aprenent a tenir confiança i es recuperen fantàsticament. Jo puc fer moltes coses aquí al costat, sí, i no s'espanta de res. Hi ha molts cavalls que et fas això i s'espanten. Aquesta és la Punjab. I aquesta ja et dic, aquesta també té força por. Ara comença a deixar-se tocar. Però si la vull tocar, he de fer allò dels passos. No puc anar directe com un depredador.
Sí? I no m'estranya, perquè el Mauri hi entén molt de cavalls i sap com tractar-los perquè li vagin agafant confiança i entenguin que no els vol fer cap mal. Al contrari. I em va ensenyar com fer-ho per acostar-t'hi sense que s'espantin. Diu que has d'anar per passos, mica en mica. És com quan fas un amic nou. Al primer moment no t'hi llences a sobre i l'abraces fort, sinó que et saludes, et presentes, comences a parlar i fins que veus que t'hi avens, t'hi fas amic. Ara va cap allà perquè vol menjar. Veus com l'aparta? Has vist com ha baixat una mica? Mira les orelles. Has vist com les ha baixat? I l'altre què ha fet? Ja està, s'han fet cops. Doncs amb els cavalls passa igual, no t'has de saltar passos. Mira, aquesta li toco aquí i em tocarà el cul, mira. Llavors jo els vaig desensibilitzant. Han vingut aquí cavalls que tenen molta por. Llavors jo a poc vaig tocant, tal, fins que llavors els hi faig així. Perquè si m'imagina que faig així, hi ha cavalls que fas això, tu imagina que vols pujar un cavall i fas així. S'espanten i et fots una nata. Llavors ho has de fer tot a poc, pues començo a fer salts així al costat. Sí, si em veu algú deu pensar, el Mauri està sonat del cap. Però el que faig és que s'acostumin i ara paro. I ja no se m'espanta. Ella ja està acostumada, però un cavall que s'espanta ho faig una mica, llavors paro, ho faig una mica més, fins que ja puc saltar. Llavors hi ha un moment ja que faig així, m'hi recolzo i faig així. Sí? I si practiques això, arriba un punt que t'agafen confiança i ja no s'espanten quan t'hi acostes. I fins i tot ja es deixen muntar sense recel. Al Mauri li va passar com l'Ala, a la novel·la del Corser Negre, ja que tots dos, per una casualitat de la vida, un dia van conèixer un cavall i van descobrir com n'és d'extraordinari aquest animal. I se'n van enamorar totalment, fins al punt que a partir de llavors li van dedicar la vida. A la novel·la del Corser Negre va ser arrel de naufragi. En el cas del Mauri, va ser fent un curs de teatre, perquè ell és actor i fins fa uns anys s'hi dedicava professionalment. Però un dia li van proposar fer un curs amb cavalls, amb un professor que es diu Esteban Lavari, per treballar el tema de la comunicació i en descobrir la sensibilitat i la intel·ligència dels cavalls, va pensar que volia oferir-los un espai on poguessin viure feliços. Jo els hi distribueixo perquè mengin tots. Si deixo només una pila, és quan es poden donar cops. Llavors ara els cavalls entren en competència. Però això amb llibertat no passa mai. I així es va crear la Fundació Miranda, on actualment hi conviuen rucs, ponis i cavalls. En total són 22. Ah, i 3 xais. El Mauri me'ls va anar presentant. No me'n recordo de tots, és clar, però sí de la Bangra, la Fada, que vivia en un circ, i com que no li donaven prou menjar, va tenir un problema de creixement. El Calat, el Kipur, que és un cavall cartujano, la Líbia i molts d'altres. Sobretot de l'Espill, que és el cavall amb qui vaig aprendre moltes coses sobre l'aventura de cavalcar. Per cert, que em va dir el Mauri, amb el seu sentit de l'humor, que era l'Espill de veritat. Que es veu que es va cansar de fer pel·lícules i li va trucar per demanar-li si podia retirar-se a la seva finca. I aquí està. I la veritat és que l'Espill i la resta d'animals la van encertar de ple,
venint a viure aquí, ja que la finca, que està a l'Agullana, és un lloc molt privilegiat, perquè té 20 hectàrees amb una vista molt maca, amb molta part de bosc, amb els inassorerers, roures... Però es veu que és un tipus de vegetació que pel cavall costa una mica d'entrar. És més un terreny per a rucs o per a cabres. Per això, i per d'altres motius, ara la Fundació Miranda es traslladarà a Berguedà, a una finca on els cavalls encara podran viure més bé que aquí, que ja és dir. Va ser un dia molt especial per a mi, però com veieu, també ho va ser per a ells, que no estaven acostumats a que es gravés una càmera, i tots volien sortir en primer pla. Fins i tot els xais van baixar corrents de la muntanya, perquè també volien sortir el reportatge. Què és això de les teràpies que he vist a la teva pàgina web? Pues si un cavall està content, està tranquil i està relaxat, a tu et anirà bé. I aquí han vingut persones, nens i adults, amb una sèrie de trastorns, i els ajuda, hi ha gent, com tot, no fa miracles, però estar en un lloc així tranquil, escoltant l'aire, mirant aquests arbres, i amb un ésser com aquest tranquil al costat, poder-lo tocar i absorbir la seva energia, diem que és terapèutic. M'agradava molt escoltar les explicacions del Mauri, perquè estava aprenent moltíssimes coses que no sabia sobre els cavalls. I em van entrar ganes de provar per mi mateix què se sentia estant dalt d'un cavall. És una corda que pesa. Sí, veus que pesa? O sigui que quan la deixes anar, això va molt bé per comunicar-te amb un cavall. Però abans d'entrar a la pista, el Mauri encara em va donar unes quantes indicacions per saber què havia de fer quan arribés el moment de muntar-hi. Pues tu imagina que jo em comunico amb una corda amb tu, vale? Puc fer-ho així, vale? És desagradable i cada vegada t'hauré de tirar. O puc fer-ho fent pressions. Mira, jo faig així, vale? Ara la deixo a terra, ara la pressió és zero, sí? No t'estic demanant res. Faig així. Què estic fent? Vale, i tu vens, oi? Com que tu estàs venint, què faig jo? Ja la deixo relaxada. No vaig tibant tota l'estona. Mira, això en diem una cabeçada de nusos. Sí? I això ho posem aquí per comunicar-nos amb el cavall. El que passa que això és estret. Si tu tires molt fort, també li pots fer mal, cuidado. Nosaltres no utilitzem el ferro. Saps què és el ferro? El filet? Ah, de ferro. Hi ha gent que es pensa que aquell forat que tenen els cavalls aquí per posar el ferro ja està fet pel ferro. Ja. Com per exemple, que per dir-li si vull anar a l'esquerra o a la dreta, només cal fer-ho amb un petit gest de brides. O bé, amb el meu cos. T'ho poso aquí al coll, algú que et faci sensació estranya o que et pugui fer mal. Si la meva corda, jo sóc molt brusc i començo a fer així, et puc fer mal, oi? En canvi, si ho faig amb molta delicadesa, sí, i tu estàs receptiu, perquè jo no crido i et deixo comunicar-te amb mi, no et faig mal. Però només que em caigui ja et puc fer mal. Llavors jo prefereixo no posar res dins la boca del cavall, perquè per dir-li que vagi cap a un costat o cap a l'altre, li puc dir d'una altra manera. La paraula clau per comunicar-te bé amb un cavall és confiança. Fixeu-vos com ens van entendre de seguida amb l'espírit, tot i que era el primer dia que ens vèiem. Tu mira endavant, no has de fer res, simplement anar tranquil endavant. Si t'acosta no et mossegarà, ell va amb tu. Em va seguir amb tota confiança. Jo també hi tenia tot a ell. Anem si l'entres a dintre. Els llocs tancats, que no els agrada als cavalls? Doncs anem a veure si ell té molta por, no? Com entra? Tranquil o nerviós? Això vol dir que quan hem entrat el cavall aquí dintre, no ho hem fet malament del tot. Perquè si tu entres un cavall en un lloc tancat que no es pot escapar, i a sobre no ho passa bé, no vol tornar a entrar. Això és llest. Dintre la doma natural hi ha molts sistemes, sí, molts mètodes. Jo n'he pres de diversos i faig una mica el que crec que és més oportú. Això, hi ha gent que diu que és un fuet, no és un fuet. Això en diuen el pal pastanaga. Sí, perquè això és per comunicar-nos amb els cavalls. Per exemple, si un cavall el vols tocar amb una distància, ho puc fer així. Sí? I puc fer pressió així. Si jo miro cap allà i vull que vagis cap allà, et faig pressió aquí darrere i
i si no et bellugues et tocaré. Què has de fer tu? Vale? I ara ja paro la pressió. I tu et bellugues. Sí? Veus que està molt atent? Això és bona cosa, eh? És que està per nosaltres. Jo si el vull bellugar, què faré? Per on vaig? Pel davant o per un costat? Ok? Pues el bellugo per un costat i faig... Vale? Faig així, ves cap allà, sisplau. Però amb molta suavitat, veus que ja hi va? I vull que vagi per la pista. I el faig cap a fora, però quan em fa cas, ja paro la pressió. Vale? Es tracta que ho faci relaxat. Vale. Veus que ho fa relaxat ja? Vale? I llavors, per fer-li pressió al cavall, ho faig des de darrere. Miro cap on vull que vagi, sí? I el faig moure. Com que s'acosta cap aquí, el faig fora. I quan se'n va, paro la pressió. Sí? Veus que baixa les orelles? Vale, jo vull que vagi relaxat. Si vull que vagi més ràpid, agafo aire, mira, eh? Mira el meu aire. Ja en tinc prou. No cal fer... Ja en tinc prou, ha de ser sutil. I saps? Ara t'explicaré per què faig allò de l'aire. Sí? I si faig... Veus com ve cap aquí? Què fan els cavalls quan van molt ràpid i deixen anar l'aire i paren? Doncs jo li estic dient que quan jo deixo anar aire ell pot parar. Si li dic, ell entén que puc tirar endavant. Els meus isquions, que estan a sota el meu cul, s'eleven una miqueta i amb la qual ell té lliure moviment. Si jo deixo anar l'aire, els meus isquions pesen i bloquejo el moviment. Jo li faig que vagi cap allà. Vale? Igual té ganes de bellugar-se una mica. Veus que es belluga una mica? Doncs ara el anem a fer galopar una miqueta. Però si fem galopar un cavall és perquè ell té necessitat de fer-ho, no per... Ara estarà 5 hores galopant, no? Ara vull que vagi més ràpid. I quan vagi ràpid, veus que ja va més ràpid? I si vull que galopi... És que no en té ganes, una miqueta més. Vale, i ara ja paro la pressió. Una altra vegada. Vale. Veus, ara fa això, perquè... Això no és res perillós, ell necessita fer això, deixa'm. Veus com he parat la pressió i ja ve cap a nosaltres? Ara acaricia. Acariciem-lo pels costats. Llavors, em vaig fixar bé en tot el que em deia i feia el Mauri, per tenir-ho present quan em toqués fer-ho a mi. Vols provar-ho de bellugar-lo una mica? I quan va arribar l'hora, em va venir ben clarament a la memòria el moment en què el protagonista del corser negre s'acostava al cavall, esporuguit, volent-li fer entendre que no havia de tenir por de res. És el paràgraf que diu: Àlec es va acostar al corser negre, desitjant que el cavall comprengués que no volia fer-li cap mal. Amb cautela, va acostar la seva mà al cap del cavall. Però el cavall es va apartar tant com va poder, però sense moure's del lloc. Àlec s'hi va acostar encara una mica més, cap al seu costat, i el va fregar suaument. El cavall no es va moure. L'Ala va intentar de no tocar aquell cap salvatge, però el corser negre va retrocedir i es va estremir lleument. Vine cap a mi, a veure si em segueix. Vine cap a mi. Pas més ràpid, sense por. Vine cap a mi. Vine cap a mi i quiet, quiet. I si es para al teu costat, l'acaricies. Quan es pari. Ara. Has vist? Que t'hi comences a comunicar. Tranquil, negre, amic meu. No et faré cap mal, li va murmurar l'Àlec. I li va semblar que el cavall vibrava i després va retrocedir. I va començar a trotar. Però ja no es va allunyar tant com les altres vegades. Com ho farem? Quiet, quiet aquí. Canvia de l'estic de mà. Vale, senyala cap on vols que vagi. I mira cap on vols que vagi. Li hem de deixar un passadís, li hem de posar fàcil. Veus? Ja passa. Has vist? I ara baixa el braç, perquè ja ho està fent, eh, que sí? Relaxa. Ara no li facis pressió, ja ho està fent bé. Relaxa el cos, relaxa. Mira el terra, ara. Relaxa't. Vale. Vale. I ara mira-li el cul. I després d'una bona estona fent comunicació entre nosaltres, vam posar-li la sella, perquè em va explicar el Mauri que d'home natural no vol dir que no portin sella, però se'ls hi posa una de tova, que s'ha creat pensant en el cavall, perquè el moviment del cavall quan corre
és flexible i si n'hi poses una de rígida, li molestarà. En canvi, la tova és com un coixí que s'adapta al cos del cavall i així ell estarà més a gust. Com vols que vagi? Vale, perfecte, i baixa l'estic ja, que ja ho està fent. Si no li estàs fent massa pressió, relaxa el teu cos. Relaxa el cos, Dani. Vale, i ara li mirarem el cul. I com ve cap a nosaltres. I ara què fem? Molt bé. Primer va muntar el Mauri, per comprovar que el cavall estava tranquil, com ha de fer tot bon mestre. Vaig veure que ell muntava amb molta suavitat, perquè diu que has de tenir un moviment molt flexible. O bé, si no, anar aixecat, per no fer-li mal al cavall. Vull que pari, faig. Has vist? I ara què faig? L'acaricio, vale? Si vull que vagi més ràpid. Vale? Per què? Ara vull que vagi més ràpid, torno a fer el mateix. I finalment, va arribar el meu torn. Vam comprovar que els estreps estiguessin bé a la meva mida i em vaig posar el casc i... 1, 2 i 3. Que guapo que és cavalcar! No m'estranya que per a l'Ala de la novel·la fos la passió de la seva vida. Des d'allà dalt, anant al pas o al trot, me'l podia imaginar cavalcant llargues hores per la platja deserta. Com en aquell fragment que diu... Van avançar per la platja i després l'Ala va intentar fer-li donar mitja volta desplaçant el seu pes sobre ell i pressionant-li suaument el cap. Gradualment, el cavall va girar i l'àleg es va agafar amb més força la seva llarga crinera i va oprimir també amb més força els genolls contra aquell gran cos. Van passar llargues però excitants hores mentre l'àleg tractava de fer-li comprendre a negre el que ell volia que fes. Experiència fantàstica, de veritat. I el Mauri tenia tota la raó. És una activitat que relaxa totalment. I al final li vaig donar una pastanaga de premi a l'Espíritu, que se l'havia ben guanyat. I em vaig acomiadar d'aquests nous amics que m'havia agradat tant conèixer i que espero que ben aviat pugui tornar a veure'ls.